història d'aquell amic que es troba amb un altre i li diu: mira, estic fart, mataria tots els jueus, els comunistes i els barbers. I l'altre li diu: ostres, i els barbers què han fet? Bueno, nosaltres ara vivim en una situació molt semblant pel que fa als drets, diguem-ne, civils. És a dir, es troba absolutament normal que a les manifestacions, és a dir, quan tu vas a exercir un dret fonamental de ciutadania, un dret polític i tal, t'identifiquin, et multin, et sancionin, et peguin, et desallogin, t'humilin i tal, mentre en canvi això no es trobaria gens normal si es fes en un partit del Barça o a la rebaixa del Corte Inglés. I trobo que és molt important davant d'això que comenci a haver-hi una reacció com la que han proposat i els flautes avui, i que fa temps que hi ha molta gent que està portant endavant. La de la desobediència, el discurs de la desobediència com a principi ètic i després també com a principi i com a praxis política, perquè ara ja és el moment de dir prou i és el moment de tirar cap a un altre cantó. Paremos los recortes en derechos y libertades civiles. No nos quedaremos impasibles a los recortes de libertades y a las políticas arbitrarias con las que el pueblo se ve sorprendido diariamente. Hacemos un llamamiento a los diferentes colectivos sociales con el fin de forjar un frente común que dé respuesta a la actual escalada regresiva. Herrera, le pagaron su salario y sin pensarlo dos veces se fue para malgastarlo. Una semana de huelga y perdió el conocimiento. Como no volvió a su casa, todo lo dieron por muerto. Y no estaba muerto, no, no. Y no estaba muerto, no, no.